La diada de l'11 de setembre al municipi va anar més enllà de les hissades de bandera. Els diversos pobles van organitzar un seguit d'actes complementaris que, sense deixar de banda el caràcter de reafirmació nacional de la diada, van donar-li un toc més lúdic. Alguns d'aquests actes van arrencar ja durant la vigília de l'11 de setembre. A Vandellòs, per exemple, el dimecres a les 9 de la nit va tenir lloc la sardinada popular al Casal, un deliciós sopar a base de sardines a la brasa que va comptar amb la participació de molts veïns del municipi. L'acte va acabar amb un concert de música tradicional catalana. A Masriudoms, també el dimecres a la nit i al Casal del Pubill, la diada també va donar el tret de sortida amb un sopar popular que va comptar també amb una gran participació. L'acte també va acabar amb música, en aquest cas un ball per a tots els assistents al sopar. Ja durant la diada, els actes van continuar. Masriudoms i Masboquera van tornar a apostar pels àpats conjunts perquè els veïns del poble celebressin plegats la Diada Nacional de Catalunya. Concretament, a Masriudoms es va fer una paella popular al Casal del Pubill, en la qual hi van assistir més de 400 persones. L'acte va estar organitzat per la Comissió de Festes del Poble, que va comptar amb la col·laboració d'alguns veïns. Després de dinar va sonar l'himne dels Segadors i l'acte va finalitzar amb una sessió de ball que va ajudar a pair l'àpat. I a Masboquera, unes 50 persones van participar en el berenar sopar que va començar a les 7 de la tarda al Casal del Poble. El berenar sopar va acabar amb una sessió de ball per als que van voler rematar la jornada.